Cada dia aquest és el recorregut que hem de fer, eh? A l'hora de les observacions meteorològiques, a les 7 hores solars del matí, ja li hem d'afegir una hora a l'hivern, dues hores a l'estiu, doncs hem de pujar aquí, obrir la garita i prendre anotació de tots els instruments que ens marquen, en aquest cas, la temperatura, la humitat i l'evaporació. Aquesta estació meteorològica, situada al capdamunt d'un edifici del barri de les Corts, és una de les tres estacions oficials que hi ha a Barcelona. Fa 50 anys que en Joan dedica bona part del seu temps a fer-la funcionar i recull les dades de la pluja, el vent i la temperatura a través dels instruments que hi té instal·lats. Tots són instruments que registren una sèrie de paràmetres, però hi ha l'ull humà, que és el més important. Per exemple, quin instrument ens pot mirar quina quantitat de cel està cobert? Cap ni un. Quin instrument pot distingir el tipus de núvols? Cap ni un. Només l'ull de l'observador, eh? Per exemple, aquí tenim uns preciosos cirrus i cirrustrats allà al fons. Això no hi ha cap màquina que ho digui. És precisament això, el valor de l'ull humà, el que fa imprescindible la figura de l'observador, que és el responsable d'enviar un informe diari ben complet al Servei Meteorològic de Catalunya. La xarxa d'observadors meteorològics, evidentment, complementa aquesta xarxa automàtica, afegint-hi fins a 135 punts d'observació i 141 vigilants en el cas de les situacions meteorològiques de perill. Estem parlant de l'ordre de gairebé doblar el nombre de mesures arreu del territori i, a més, de donar-li l'extra del que és el valor humà. A més dels observadors, el Meteocat disposa de la figura dels vigilants, que estan al cas de si es produeixen situacions perilloses, com ara episodis de pluges fortes o nevades, per avisar emergències. Es tracta d'un treball en xarxa que aporta més qualitat i rigor a la ciència de la meteorologia. I 1.009 hectopascals. Això tot va bé, d'acord? Gràcies, Déu.